Hola a tots, seguim aquí a Platja Llarga, al club, i d'aquí una estona es farà l'entrega de premis corresponents als guanyadors, tant en categoria sènior com júnior. Ara mateix estic parlant amb José Cosano, que és el conseller d'Esports de l'Ajuntament de Tarragona, i ens acompanya en aquesta entrega de premis avui. Hola, José. Hola, què tal? Com estàs? Bé, molt bé, aquí al costat de la platja i en companyia vostra, fantàstic. Gràcies. Jo voldria fer-te algunes preguntes. Comencem per dir-te que què et sembla l'activitat del Club de Vela Platja Llarga i els resultats internacionals que ha obtingut fins ara. Bueno, l'activitat del Club de Vela Platja Llarga és lloable, vull dir, és molt d'admirar per part nostra i a més estem fent un esforç també des de l'Ajuntament. Potser estem fent molt més esforç el Club de Vela Platja Llarga que nosaltres, però nosaltres també amb ell, perquè l'estem incloent dintre del que és un programa que tenim a l'Ajuntament de Tarragona, que es diu Esport a la Carta, i que n'hi ha una selecció de clubs importants de la nostra ciutat que estan dintre d'aquest programa. És un programa que fa que l'Ajuntament ofereix a través d'aquests clubs un ensenyament, una ensenyança, una integració o iniciació de l'esport a les escoles. En aquest moment tenim aproximadament uns 7.000 nens de la ciutat que estan fent esport a totes les clubs aquests que formen part de lo que és l'esport a la carta. El Club de Vela Platja Llarga és un d'aquests clubs que s'ha incorporat recentment a l'esport a la carta i és un dels clubs que té més acceptació dintre de l'esport a la carta. I, lògicament, la nostra connotació exterior a través del Club de Vela Platja Llarga és un luxe per a la ciutat que puguin sortir fora i tenir premis o tenir situacions de tenir tercers o primers o segons o campionats d'Espanya, com has dit abans, que porti el nom de la nostra ciutat. Sí, recordem que va quedar tercer d'Europa, un júnior a Bèlgica, i també hi va haver un pòdium al Campionat d'Espanya, no? Cosa que és molt positiva. Nosaltres fem unes recepcions anuals al nostre Ajuntament i aquestes persones que van participar en aquestes proves, que van deixar a la ciutat en aquella situació tan important, les invitarem a estar dintre d'aquesta recepció. Fantàstic. Aprovarà l'Ajuntament la moció a favor del patí com a embarcació genuïna de la ciutat? Segur que sí. Avui hem estat parlant d'això i no ho presentem en aquest plenari del dia 29 de setembre perquè és molt aviat, perquè està molt immediat això, no? Per tant, no ho presentem aquí, però al pròxim plenari nosaltres presentarem una moció que estarà consensuada, estic absolutament segur, amb tot el grup municipal de l'Ajuntament, perquè sigui el patí català de vela un patí, diguem-ne, un sistema o una fórmula, diguem-ne, esportiva a tenir en compte i a protegir per part del que seria la Generalitat i cada un dels ajuntaments de Catalunya. Fantàstic. Doncs només vull preguntar-te també quin és el futur del Club de Vela Platja Llarga, quins són els seus objectius immediats? Bé, tenim un problema en aquest moment important, estem intentant millorar el que és la platja llarga a través d'unes estructures no sòlides a la platja llarga, però tot això fa que la utilització de l'espai per part del Club de Vela Platja Llarga se tingui que modificar d'alguna manera. Estem buscant una solució viable que sigui tan bona per el Club de Vela Platja Llarga com per l'Ajuntament de Tarragona i com per Costes en aquest cas, i jo estic convençut que sortirem endavant i tindrem una opció i una solució factible, positiva i de futur, molt de futur per al que és el Club de Vela, perquè ha de continuar fent la tasca que està fent. Una resolució a favor, a gust de tothom, no? Intentarem que sigui. Jo espero que sí. Tenim a tota la gent del nostre costat, vull dir, vam fer una reunió en la que estava Costes, estava l'Estat, estava la Generalitat, estava l'Ajuntament, estava el Club de Vela Platja Llarga, estaven tots assentats a la mateixa taula i tots volíem precisament buscar una solució perquè el Club de Vela Platja Llarga tingués una ubicació de per vida ja, dintre d'aquesta meravellosa, diguem, reforma que el volem fer a la platja llarga, que no volem que perdi l'encant que té de platja salvatge, però que al mateix temps volem fer-la accessible d'una manera a peu, d'una manera, diguem, no en cotxe, però sí accessible a peu, no? Dintre d'aquest conglomerat de millores, el Club de Vela Platja Llarga ha de tenir un espai perquè pugui fer la seva tasca durant tot el temps que vulgui. Molt bé, doncs des de DIPAF donem ànims a que segueixi en peu aquesta proposta i aquests canvis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, José, per aquesta estona. Gràcies a vosaltres, que continueu sempre tan bé com ara. Moltes gràcies. Adéu.